I si Tarragona aspirés a un equip femení de bàsquet a categories superiors? És la pregunta que té dret a formular-se el referent de l'especialitat a casa nostra, un TGN bàsquet que s'ha fet lloc estable a la Copa Catalunya, que acabarà a la zona còmoda, però que probablement no s'acostarà a cap de les dues places d'ascens a divisions estatals. La mateixa plantilla destaca el gran nivell de l'actual bloc i la potencialitat de moltes de les jugadores que pugen del planter. Si a això sumem l'existència de diversos efectius que creixen fora del territori que podrien veure amb bons ulls tornar a casa, en cas d'existir un projecte ambiciós, si algun dia la ciutat aposta fermament pel bàsquet i per l'esport femení, haurà de mirar amb molta atenció cap al Sagrat Cor. Així ho remarca un dels noms amb pes propi del club, Laura Pasqual, abans de la visita al pavelló de les Corts aquest diumenge a 7:45 del vespre. Sense noves baixes per lesió, el TGN Bàsquet suma 7 victòries en 13 jornades i les barcelonines 6 en 14. Competir a Copa està molt bé, portem molts anys, crec que ens hem consolidat com a grup en aquesta categoria, però al final, per voler potenciar el bàsquet femení dins de la ciutat, hauríem de voler aspirar més, no? I intentar tenir un equip femení de la província el més amunt possible. Si l'arribada d'aquesta jugadora ha d'ajudar, doncs genial. Vull dir, però jo crec que això és algo que almenys les integrants de l'equip, que portem molts anys al club, és algo que volem des de fa temps i que, de fet, el nostre treball i el nostre esforç va dirigit a això, a intentar que de cara a futures generacions poder deixar l'equip el més amunt possible.